Vaig trobar-me una destral a dins l'armari. Em vaig excitar, desitjava veure sang i li vaig clavar. Amb mig del cor, no va poder ni cridar. Per sorpresa la vaig agafar. Vaig veure... Com m'agraden els lacs amb busto i que avui els haguem escollit de sintonia. Aquest tinc fam de tu perquè els propers minuts parlarem precisament d'alimentació, però de bona alimentació, de seguir unes instruccions com Déu mana. Va, que marxem nosaltres pitant fins als estudis de BX Ràdio, si encara són sencers, per saludar a la nostra companya Paula Jansà. Paula, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, Eduard. Escolta, que estàs desmuntant el xiringuito. Ho has vist? No, no, és que... Bueno, és igual. No, no, és igual. Què ha passat? Vull dir que has tocat una pantalla i se l'has amagat tot. Sí, perquè és d'aquestes que et deixa regular-la, però hi ha una taula i no em deixava tirar-la cap avall. Què et sembla aquesta cançó? Me la compres com a banda sonora? Sí, home, m'agrada molt. A mi el Laxan Busto m'agrada... Bueno, ara fa temps que no... Però sí, home. És sobre menjar i tal. És un menjar que potser no menjarà el Guille ni menjarem naltros, però... Home, vull dir... Parla d'en Jack en Destripador, el tinc fam de tu, vull dir que què vols que et digui? Croquetes i aquestes coses. Sí, sí, sí. Està molt bé. Mira, aquesta la tocava amb la guitarra fa uns quants anys. Sí. Escolta, va, centrem-nos, que està molt bé, m'agrada molt els lacs amb busto del Vendrell, però hem de posar els punts sobre les is, perquè avui tenim el nostre nutricionista per excel·lència, en Guille Mena, que suposo que ens donarà algunes pautes, no?, per seguir, almenys fins aquí a 15 dies, Paula. Bueno, avui fem una cosa un pèl diferent al que estem acostumats, Eduard. Avui no parlarem del que mengem com a tal, ni tampoc de propietats que tenen els aliments, ni de quins són millors i pitjors, sinó d'altres mètodes que utilitza la gent per perdre pes, com per exemple són les operacions estètiques que ajuden a aprimar-se. Funcionen? Quins riscos suposen? Són recomanables? Nosaltres en volem parlar tot plegat, com deies, amb el nostre nutricionista de capçalera i el nostre col·laborador habitual, el Guille Mena. Guille, molt bona tarda. Molt bona tarda a tots. Em sentiu bé? Perfectament. Aquests AirPods funcionen a la perfecció. Fantàstic, senyors. El tema d'avui és conflictiu, no? És conflictiu. Jo, mira, he buscat diferents mètodes perquè es veu que hi ha 1.000 operacions d'aquestes, jo no en tenia ni idea. Pilota intragàstrica, banda gàstrica, màniga gàstrica, bypass, abdominoplàstia o la més coneguda, la liposucció. Són algunes de les operacions a les que s'admet la gent, Guille, per perdre pes de manera radical. Sabem que miraculosos no són, però realment funcionen? Algú fan? Aquí s'han de diferenciar dos tipus d'operacions diferents. Una és l'operació estètica, com l'abdominoplàstia i la liposucció, que ara les comentem, i les altres s'anomenen cirurgia bariàtrica. Aleshores, jo vaig estar un any sencer treballant a la unitat de nutrició de l'Hospital Sant Joan de Reus, on allí veien molts pacients bariàtrics, és a dir, pacients que pesen de 100 a 160 quilos, no? I aleshores hi ha un risc de mort, d'acord, prematura, per aquest excés de pes. Aleshores, la llista d'espera és horrible per a aquest tipus d'operacions. Estem parlant de 3-4 anys i, a més, han de passar molts filtres psicològics, psiquiàtrics, no?, per veure si són candidats a operar-te. Les operacions són efectives. Els pacients perden molt pes en poc temps, d'acord?, provocant què? Una desnutrició. És a dir, perden un pes a una velocitat exagerada, però perquè hi ha un risc de mort. Això són la cirurgia bariàtrica, no? O els més coneguts són el bypass, que és un empalme entre intestins i aleshores absorbeixes menys nutrients i retallen l'estómac, o bé només una retallada d'estómac i te'l converteix en el que és com un tub, d'acord? Això se li diu gastrectomia tubular. Totes les operacions tenen un risc dins de quiròfan i tenen pros i contres. Aleshores, cada pacient és un món, però sí que a vegades no hi ha després de l'operació hi ha una por a tornar a menjar, hi ha una por a engreixar, hi ha vòmits, no? Després estan també, has comentat, el valor, no? El valor intragràstic. Mm-hmm. Aquest, no sé si l'havíeu sentit a parlar mai, havíeu sentit mai? Jo sí. Del valor? Bé, jo no, vull dir, soc una mica ignorant com tantes altres temàtiques que ens explicau els col·laboradors.
Bueno, el baló és com un globus, d'acord? Que et posen per la boca i aleshores s'infla la panxa i clar, com que compra un espai, doncs directament deixes com de tenir gana. Però a nivell personal és l'operació que a mi menys m'agrada perquè provoca molts efectes adversos, sobretot regurgitacions, nàusees, vòmits, no? I malestar en general. Això és un dels grups, que és la cirurgia bariàtrica. I l'altre és el més conegut, no? Potser, que és l'abdominoplàstia i la liposucció. Que us sentit a parlar? Sí, sí, d'això sí, no, Eduard? Home, d'aquest sí. Vale. I què creieu? Que està bé, que està malament? Quina és la vostra opinió? Ara us estic tirant la pilota, oh, eh? Va, vinga, jo ara aquí agafo, entomo el baló. La pilota. Home, jo crec que sempre que sigui per motius de salut, està bé. Ara, quan una persona se sotmet a una operació d'aquest tipus simplement per exemple, els cànons de bellesa o els cànons estètics, ahir que en parlàvem també aquí al programa, aleshores entraríem ja en un altre capítol. Hauríem traspassat ja una línia vermella que ens fa pensar que, ostres, potser ens ho podíem estalviar. Ara imagina't que traspassem aquesta línia i aleshores tu mateix no tens un greix. Tu estàs en un normopès, és a dir, el teu organisme funciona la mar de bé, però tens un greix a les cartutxeres o a la panxa que no estàs disposat a perdre a nivell de dieta, però que et molesta molt i et fa sentir complexa. Aleshores, creus que està malament que t'ho treguin amb una liposucció? Ostres! El silenci aquest. Jo no ho faria, però vaja, no ho sé, depèn de cadascú, no? Crec que no hauria d'estar malament que algú s'ho vulgui treure perquè, escolta, Paula, jo, per exemple, amb una altra imatge. És que jo, de la forma que ho estàs explicant, ho estic comparant amb com una persona supera el nas perquè no li agrada el nas que té. Llavors, però no sé si és el mateix, perquè no sé si el risc que té, que comporta operar-se el nas, per exemple, o operar-se els pits, és el mateix que comporta fer-se una liposucció. Sempre que s'entra a quiròfan hi ha un risc. El percentatge augmenta significativament segons quina operació, d'acord? Però us diria que no hi ha un risc molt elevat en aquest cas. Llavors, tu, pel que se'ns estàs donant a entendre, tu apoies o creus que està bé fer-se aquest tipus d'operació, no? Aquesta era la pregunta que estava esperant. És a dir, una liposucció sempre està justificada. Per què? Perquè si no el greix pot tornar. És a dir, una persona que tingui mals hàbits, per molt que es tregui 2-3 litres de greix que ocupen 2 ampolles de font vella, d'acord? Perquè us imagineu el volum, si aquesta persona no es comporta després amb l'alimentació i segueix sent sedentària, aquest greix tornarà, d'acord? Per tant, el que s'ha de fer és canviar de xip, és a dir, la liposucció és una operació estètica que serveix quan hi ha petits cúmuls de greix localitzats que la persona, per molt que està fent dieta i exercici, veu que no disminueixen i això li provoca un complexe. Aleshores, és quan són útils, perquè és aquella persona ja ha après a menjar, s'està portant bé i el seu cos li està posant la zancadilla i no li deixa avançar traient aquest greix. Aquestes coses passen. Aleshores, sí que veiem justificable fer una liposucció. Ara, digues, Paula. No, anava a dir que tots els canvis requereixen de temps, sempre. És a dir, no sé, potser t'estàs un any fent esport i menjant superbé i no notes res i després, en qüestió de 2 mesos, notes un canvi brutal al teu cos. Cada canvi, o sigui, cada cosa és un món, no dedueixo. Per què arriscar-te en fer-te una operació? Ara t'estic aquí desmuntant tota la teva teoria, però per què arriscar-te a fer-te una operació? Sí, vull dir, el cos és savi, no? Al final, si menges bé i menges el que et toca i fas esport, a la llarga has de notar aquest canvi. En principi et donaria la raó i aleshores te diria que l'únic benefici d'una liposucció és el fet de que t'ho treus de cop. És a dir, sí que té un cost, però t'ho treus de cop i no tens que fer aquest esforç extra, com has comentat tu, que pot ser 2 mesos, un any o més. Però moltes vegades, sobretot en el cas de les dones, a la zona gluteofemoral, a la zona del cul, de les cartutxeres i als homes als pits, d'acord, que això se li diu ginecomàstia, el creixement dels pits, no? Clar, això provoca, doncs, d'alguna manera, un complexe que moltes vegades no es pot amagar. Tu mateixa veuràs, Paula, que a mesura que vagis guanyant anys i passis per al teu primer embaràs, en el cas que vulguis quedar embarassada, o
en un futur arribis a la menopàusia, és que el cos de la dona és en sèrio, és el Dragon Khan, és que és el Dragon Khan, és arriba abajo. Aleshores, clar, jo puc arribar a entendre que la persona que s'està esforçant i que porta mesos esforçant-se i veu que el pes, el greix va baixant molt a poc, doncs no està malament fer aquesta empenta, perquè això és un xute de motivació que et pot fer tirar endavant després molt més ràpid. Guille, i tot això, és a dir, en el cas d'una operació d'aquestes característiques, vol dir que el problema el tenim solventat si després anem mantenint el que tu deies, aquests hàbits que hem acabat adquirint? O al final, escolta, com tu deies, ens fem grans i ens hem de fer grans, és llei de vida. Tot això ho tornarem a recuperar? És molt bona l'aportació, la pregunta, perquè a mesura que anem guanyant anys, aquestes tipus d'operacions tenen molt de cura la qualitat de la pell. No és el mateix la pell d'una noia o un noi de 25-35 anys que la d'una persona de 55. Quan la pell ja ha envellit, és més rugosa, d'acord? A l'operació hi ha un risc de que no quedi tan bé, però això és qüestió de posar-se en mans d'un bon cirurgià plàstic, que ell directament t'ho dirà. Però per què? Perquè li va la imatge. És a dir, aquesta persona no t'operarà si no el resultat queda bé. Per què? Perquè el boca a boca corre. I aleshores, mare meva, una mala propaganda en un cirurgià plàstic el destrueix en res, en 0. Per tant, el resultat, si tu mantens els hàbits, d'acord, es queda. Sobretot quan fas una abdominoplàstia. És a dir, imagineu-vos que tens el típic Michelin que no marxa, que no marxa, que no marxa, i es fa un tall que és lleugerament sota el malic i s'estira la panxa fort cap a baix. D'aquesta manera queda l'abdominal enganxat a la pell i allí no cap greix. El greix allí no es tornarà a posar, tot i que ens portem malament. Això sí, es pot posar a un altre lloc. Ah, clar, clar. Llavors, Guille, hem de dividir totes aquestes operacions en dos tipus, no? Una que seria aquest que és més, que pot fer tothom, no? Com serien l'abdominoplàstia o la liposucció, que pot fer qualsevol persona que vulgui acabar de tunejar el seu cos i deixar-lo perfecte, i l'altra que serien, tipus la pilota gàstrica, totes aquestes, que seria ja per gent que només ho pot fer gent que tingui realment sobrepès i obesitat bastant gran, no? Ho hauria de fer. És a dir, la cirurgia bariàtrica, sigui per sanitat pública o privada, està preparada, és la cirurgia de l'obesitat. Per tant, està indicada en aquelles persones que tenen un problema d'obesitat mòrbida. D'acord? No pot ser indicatiu, tot i que es facin algunes clíniques, cirurgies bariàtriques en persones amb una obesitat simple. Perquè el tractament en aquella persona és que mengi bé i faci exercici, punt. I motivació. És que m'estàs recordant a un programa que jo mirava molt perquè durant una època m'hi vaig viciar, que és d'Estats Units, de gent supergrossa. Canvi radical. Sí, bueno, sí. No sé si ho diu així, n'hi ha diversos, però gent hipergrossa, que tot, és veritat que tot és gent que ha tingut problemes familiars de petits i que s'han desfogat doncs, menjant i aquestes coses. A més, ja sabem que als Estats Units hi ha molta obesitat. I just és això, bueno, els hi fiquen això, però al final, Guille, jo crec que tot es suma en que hi ha d'haver una reeducació alimentària, no? Al final tot això no serveix de res. Si després, no sé si la gent canvia de xip perquè realment ho passes molt malament després de l'operació i dius, ostres, ha de valdre la pena tot això que he passat i tot el patiment, o que realment hi ha d'haver una reeducació alimentària que la gent digui, doncs ara he de menjar bé perquè m'acabo de gastar una pasta i a més he patit un munt. Sí, el punt número 2, quan ho pagues, ja et dic jo que la gent es porta millor. Perquè la meva experiència a nivell de sanitat pública és com pot ser que teníem pacients que han estat 4 anys esperant l'operació, veus que perden pes a l'inici, quan ha passat un any i mig ja estan recuperant el pes. Per què? Perquè és el que tu dius, Paula, perquè no canvien els hàbits. No canvien els hàbits, d'acord? Per tant, aquest és el problema. I no només hàbits alimentaris, sinó també hàbits d'estil de vida, entorn. En el cas d'aquestes operacions que són per gent amb obesitat, hi ha alguna que recomanis més que la resta? Abans ens has dit que, per exemple, la pilota no la recomanes gens. No sé si en el cas contrari hi ha alguna que recomanis sí o sí. No, perquè no em considero un especialista en aquest sentit, tot i que sé que les més utilitzades són el bypass i la sleeve gastrectomy, que és la gastrectomia tubular, la de que et transformen l'estómac en forma d'un tub, com si fos una màniga. Però sí que tenim dietistes molt bones als hospitals, no? Concretament al Sant Joan, que es dediquen a això, d'acord? I jo més que
directament recomanar a tipus d'operacions, recomano a professionals. És a dir, per exemple, la cirurgia plàstica, el Sánchez Recasens és molt bo, d'acord, que el tenim a Tarragona, l'Alicia Molina com a nutricionista, que és un monstre de la nutrició a nivell de cirurgia bariàtrica, que està a Tarragona i a Barcelona. Bueno, i en, més que res és enfocar al professional, el que té passió per això, el que notes que li agrada, el que es preocupa. Vaja, en definitiva, que davant de l'interrogant de si ens sotmetem o no a una d'aquestes operacions, ens el desvelaran els professionals del sector. I nosaltres està molt bé, Guille, que recomanis als teus col·legues d'aquí del territori. Nosaltres el que hem de fer és sempre, enaltir el teu nom, que tenim des de fa una bona temporada, i ens enorgulleix que un professional com tu ens ajudi a sortir de dubte, en aquest cas, en qüestions tan delicades com aquesta, quan fan referència sobretot a l'àmbit de la salut. Guillem Mena, moltíssimes gràcies per compartir uns minutets un dimarts més amb tots nosaltres i ajudar-nos, en aquest cas, doncs, a parlar d'aquestes operacions estètiques que ens ajuden, ens haurien d'ajudar a primar-nos i fins i tot a sentir-nos millor amb el nostre cos. Un plaer, com sempre. Moltíssimes gràcies als dos. Una abraçada molt forta. Adéu, Guillem. Que vagi molt bé, a reveure. Paula, escolta, quan tinguis fills, deia el Guillem. Sí, queda. Molt. Si és que en tinc. No, no ho sé. Però tu ets poca cosa, vull dir que no t'has de sotmetre cap operació d'aquest tipus. Ah, sóc poca cosa. Poca cosa, sí, vull dir que... Sí, t'entenc, no cal que matisis. I a més, vull dir, ets una persona que segueix bons hàbits, una bona alimentació i a més cada dia va al gimnàs. Mira, avui just hi ha una noia de CrossFit que ha vingut, que està embarassada i estava preguntant com pot entrenar. I jo crec que està bé seguir entrenant encara que estiguis embarassada, però que queden molts anys perquè jo passi això. Paula Jansà, gràcies un dia més per acompanyar-nos i per deixar-nos ser també una miqueta també el xafarder en la teva vida. A 6:45 de la tarda tornarem a escoltar... Pregunta-li l'Angie, a veure si vol, nen. Ah, mira, doncs ara després li preguntaré. Que vagi molt bé, Paula, a reveure.